Avui estem la jornada de vaga perquè encara les patronals segueixen amb la mateixa posició, tot i les mobilitzacions que hem fet fins al dia d'avui. Avui, com a jornada de vaga, hem fet ja una ruta per totes les patronals, protestant davant de cada patronal. Ara, com veieu, els companys estan fent una mica de xerrada. Seguirem anant a dinar i a les 5 de la tarda a la plaça Sant Jaume a fer l'última concentració per tot aquell que, per lo que sigui, no ha pogut fer la vaga o ha estat en els serveis mínims, que es pugui afegir a la mobilització. Llavors, el que estem reivindicant és el mateix que portem reivindicant durant tot aquest mes, és el tema del conveni, de la congelació del conveni, de 4 anys amb el conveni congelat, i bueno, caducat i amb el sou congelat. Esperem que a partir d'ara les patronals es vulguin seure i vulguin tornar a obrir la negociació, perquè tot i que potser no som un sector com pot ser el del metall o pot ser el del transport, que estan més acostumats a les mobilitzacions, crec que hi hagi tota aquesta gent que tinc al darrere, que són entre 200 i 300 persones, ja és un èxit. Val? Llavors esperem que les patronals tinguin ganes de tornar-se a seure a la taula i tornar a negociar. I si no, doncs haurem de seguir o amb assemblees o mobilitzacions, bueno, fer tot tipus d'actes perquè els companys ens donguin les seves opinions i poder traslladar-les a la mesa.